Centro Comercial La Vital te ofrece este directo. Opticalia Vélez te ofrece este directo. Salutación, y muy buen día desde el pabellón Juan Carlos, Mateo Dalguesires. Según partidos, Playo de Sens a la Le Plata que les ofrece en directo estará esta hora del Matí. Las cámaras de Tele Telesafor. También amb la colaboración a Graimens a la gestión de la Federación Española de Básquet. Canal FEPER, eh, Les Imaches que anema ofrecerlos. amb l'objectiu de tractar d'informar del que vaig a succeir este matí en el segon partit per al conjunt Gandia. Ràpidament, Anem amb les presentacions. Les salutacions de Mirázquez Rodríguez, ens acompanya Dani Mas, coordinador de la cantera de l'UNISP Bàsquet Gandia de l'Àngel Visions. Dani, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres un dia més. I també està amb nosaltres Pau Fuster, que també és entrenador del Club Gandia. Hola, Pau, bon dia. Bon dia. Bé, bueno, com diem, avui, segon partit davant, el Montbús igualada de Barcelona. Recordem que el Montbús va a ahir el seu partit davant el conjunt de l'Enrique Soler en un partit igualat i que es va decidir en la pròrroga, com saben Gandia ahir va sofrir la primera derrota primer revés per a l'equip Gandia després d'aixa derrota contundent per 60 a 79 davant el Tizona de Burgos i com diem Pau, avui estem obligats a guanyar per a seguir vius en el playoff i sobretot a, per a estar lluitant per l'ascens Sí, la veritat és que si vols pujar has de guanyar mínim dos partits i, i, guanyant dos i inclús pot ser que el tingues opcions de quedar-te fora. Si que veurem, avui hem decidir a donar el 200%, el 100 no, el 200, i juguem contra un equip molt dur que tampoc va perdre la cara al partit en ningú moment. Ahir eh, van acabar perdent la pròrroga contra un equip amb millor plantilla, però eh, fins a l'últim segon de la pròrroga, que ho tenien tot, eh, tot en contra per, per guanyar, van estar lluitant. Molt bé, bueno, Dani, com veus el, el partit d'avui? Segon partit per a Gandia, eh, és un partit completament diferent amb el conjunt del Montbus. Dia Víctor Rubio, que pot ser un equip sembla a nosaltres, no? Sí, és un, és un equip molt semblant a nosaltres. Segurament és el contrari que, que el rival d'ahir, és un equip on el que més xuga, xuga menys de 26 minuts. Un equip que xua molt en conjunt, que tots poden anotar, que tots poden contribuir, i veurem. Avui és un partit molt decisiu perquè encara que guanyarem podríem quedar-nos sense l'opció de quedar primer. Mm, bueno, Seria pues... probable quedar segon, però, però veurem els resultats que es donen i, bueno, a guanyar primer. Efectivament, anem a estar també molt pendents de l'altre partit. Anem a saludar els telespectadors que puguen veure la retransmissió d'aquest partit en diferir perquè anem a oferir este partit a les 4 de la vesprada i també saludarem eh, als aficionats que puguen veure este partit esta nit perquè a les 11 també anem a emetre-lo en los cámaras de Telesafor estén recordando que son horarios complicados que que es de matí con Beu en el pabellón prácticamente está Buid no porque son son horarios son prácticamente todo el mundo está trabajando. Saluden también a los aficionados que ahora matéis, pues puguen ir al bar no a pegarle un moset eh, eh, y que siguen bueno pues veía la tele Telesafor Tenen que agregar también al centro comercial La Vital que nos acompaña en este día de hoy, en la retransmisión del partido de básquet, también al Samís de Nissan Almenar, en Gran Vía del Castell de Bairén número 6. Y pueden confirmar el 5 inicial de Gandía, que ofará a Chimo Ródenas, a Carlos Gil, a Luis Fernando Miller y Mayne ...por parte del Montbus igualada a el Dorsal, número 1. A García, a Mel 3, Carrión, a Meldeu Fons, a Mel Dorsal, número 13 Pau, Camí y a el Diwit, Tejero. Total, ya preparates jugadores. Gandía, que es a la cancha, al pavió Juan Manuel Mateo Pau que el sembla el 5 de Gandia, el 5 inicial. El Gandia hi tres en tres menuts eh so, sobretot per a defensre eh el el Igualada que a, a un ritme molal, tampote exteriors grans i i, i baix ba, el ritme de Pau Camí, és un base que no és molt anotador però és capaç de repartir cinc assistències per partit i controla tot. Mm, molt bé, Dani, com diem, eh, Luis, eh, Carlos Gil d'inici. Sí, a veure si podem entrar en el partit d'una altra forma. M'imagino que vol canviar alguna cosa i, bé, bueno, ja ha començat. Anem a veure el resultat i se canvi. Bé, bueno, doncs pues ha començat el partit amb aquest llançament de 3 que no ha entrat per al conjunt del Montbús Igualada. Ataca Gandia, és el valor per a Luis Ferrando amb el dorsal número 13, buscant a Shea Miller, el de Chicago, penetració de Gandia, el valor Ui. que no entra, rebot per a Igualada, De momento, bueno, son los primeros eh, compasos del partido. Primer segundo, se ataca el Conchun del Mombus Igualada de, de Barcelona. Un equipo eh, complicado, y a el tenis Víctor Rubio, que practica un Molvan bon Básquet y primera Sistella, pero igualada. Pau. Sí, Sistella Eduard Tejero, que es el principal referente ofensivo de, de, del Conchun catalá. Y el primer ataque, nuestro... hem vist una cosa que ahir pràcticament no practicant no valor interior a a lei i uno contra un seu. Bueno, pues eh, segun Tir de Gandia que no entra ara Mateis, eh bueno, ha acabat de cobrir la triple de Igualada. Comencem 0-0. Eh, mm, anem a bore este atac. Tenim que anotar ja. Bueno, pues ataca el conjunt Gandia, Lancel Vision unís per base Gandia, Luis Ferrando Ahí está el equipo de Víctor Rubio tratando de buscar ganas. Eh, está Basque. Aliou, Aliou, Maine Blue, ¿no? Sí. Si mostran... Primeros puntos dos sing. Mike a mostrar la suya capacidad de bot. Bueno, pues ahí ataca el conjun de igualada de Barcelona. Es eh, pau Camí que ahora Mateis porta el balón buscando perdins, ah. tratando de defender Gandía y se ataca. Lanza de dos y Basque pega Tejero. Cero. 2-7, bueno... Tal volta d'Orient de, de Traure a algun hmm. jugador que fos capaç de defendre el pal baix a Duartejero, que ens està fent mal. Bueno, eh, ahir parlàvem amb ah, Víctor Rubio en, en Ràdio Bandia Ser, eh, comentaven que semblava que a l'àrbit li, li costava assenyalar les faltes eh, per a ells. I ell també, la lectura que feia Víctor Ullo és que per a que també a ells li generaren, nosaltres també havíem de ser un poquet més agressius sí. en atac, no? Per a forçar a faltes, Dani. Estic, estic d'acord totalment amb Víctor. Ahir vam ser en alguns moments del partit massa blanets i per a, per a que aquests àrbits puguen pitar n'hi ha que assenyalar-los que, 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 que poden pitar. N'hi ha que ser durs a l'aro, que juguen l'1 contra 1 fort. I bueno, anem a, anem, a veure si avui han canviat aquesta mentalitat. Bon tir ara de Sey. Miller Pena. i bàsquet. Bona canasta. 4-7. Eh, Miller acaba de notar per a Gandia. És molt inusual que sols piten nou faltes a favor d'un equip en un partit. I sols vam anar a, a la línia de, de Tis lliures en tres ocasions, en tres faltes d'ells. Bueno, pues ahí está Carlos Hill, el jugador de Gandía, señalan una nova jugada. Shay Miller també per dins, tractant de buscar al de Chicago. Molt Se le achua, falta en falta falta en atac. Per a mi dutosa, no, tampoc ha fet ahí molt de de contacte Shay sí. Miller, Pau. No, igual perro de echar en el bras, però no pareixia. Hm, mm. aixòs faltes, així, en en el nostre grup, en el grup valencià no no li el No sé, no no expliquament, no, no. No no. Bueno, pues el nuestro objetivo es informar del que está pasando ahora en el pabellón Juan Carlos Mateo Dalyesires. Es el balón peral con del Igualada porta el balón Carrión, Liradona pera Pau Camí, intenta penetrar jugador eh, català, Se la ayuda de dos, el rebote pera a Miller, ataca rápidamente Gandía, que es el pero... que pasa en este ataque de Gandía, <laughs> Mike, y lástima. yástima, no ha entrado. 4-7. Buena defensa, defensa. muy sí. ah, Ay, Carlos, perdón. Carlos Gil. Ahí estaba de frente el jugador de Gandía. Tranquilamente está el conjunto de Jordi aguantar, Martí. a de en defensa Ells Mosegán, Gandía, Mayne, Luz, Miller, bien, A Gandía, a Carlos Hill. rápidamente contraataca a Gandía, pasa a la línea de mitad de Y la pasa perfora a Chimo Rodenas. Que empata el partido. Y efectivamente triple. Sí. Triple, triple. de Chimo Rodenas, empata Seth. set. <sighs> Quan Parcial de sincero mateix, per a nosaltres. Sí, queden 8 minuts per al final d'este primer quart, Dani. Anem a, a veure si podem agafar esta dinàmica que estem agafant ara, de bones defenses i bons atacs. Ara una altra bona defensa, sí. anem a intentar córrer i a bueno, pues El partit ara mateix està ràpid. Eh, comentava Víctor Ullo que ells tenen uns pibos que defenen molt intel·ligentment baix eh, tenen un joc exterior excel·lent. Bon tir una altra vegada. Que no llàstima, entra. Llàstima, i, i, pena. i pibos mòbils, Pau. El sí, Guarada. estem veient... Els seus pivots <coughs> no són excessivament alts. Sols tenen eh, a, a Miki García. I, I després, eh, per fora... Falta de Carlos. Tenen eh, tres tiradors, sobretot. Carles Fonts i els germans Torres. Els altres no, no tiren molt. Estén bien, con Chimo Rodenas está flotando descaradamente a Sergi Carrión, que no es un gran tirador. Bueno, pues después de, de la falta ni habrá posesión, pero con Jun del eh, Igualada. <coughs> Estén en el primer cuarto en directo a través de las cámaras de Telesa a Mel el centro comercial, la vital quien nos acompaña en la retransmisión de este partido. De dos, el balón que no entra, a rebote no, pero Igualada. Shay Miller captura el balón rápidamente contra Gandía Es el balón de Gil. Buscant no. de nou Ay, la Luis. perduda, quina llàstima. Ay. Atenció a les pèrdues de valor. Eh? Ahir ho va comentar, Víctor, de tindre canastes fàcils i anotar-les, a perdre el valor i que ens claven una, una cistella a ells. I n'hi ha que controlar-ho, perquè ara mateix ja tenim una canasta prou feta, allà. N'hi ha que controlar les pèrdues. Entra Alan. N'hi ha una diferència del mm. partit d'ahir, estem clavant ja més balons interiors, tant a Sey com a Mike, i jo penso que, que hem sigut més, més, entonats que ahir. Bueno, pues, eh, ha entrat el capital en Anklehan, l'equip que va també a tractar d'intentar-ho en, el, en el marcador des de fora, amb aquests triples d'Alan Clayhan, que esperem que també pugui estar encertat. Jansa de dos igualada, bàsquet, set de... 7 a 9, és el resultat ara mateix entre l'Àngel Vision unís pel bàsquet Gandia i el Montbus igualada de 3... Molt bé, Ximo. Triple de Ximo Rodenas. Una bol, bona selecció, ara. De 10-9. Ximo comença a com a ir, amb dos triples seguits. Bueno, esperem que a l'equip no li passi el mateix. Bueno, atenció a aquest valor que bueno, que no ha entrat de fons. Ataca el conjunt de Gandia. És Carlos Gil, no passa res, no. la llança sí. de dos. I Luis, bàsquet. Bona canasta ara, corregant el contraatac. De eh, Luis Ferrando. Pensé que Luis Fernando, ser. perdón, el 13 efectivamente. doce no, no. Hoy es difícil acertar los números esper. El color de la de samarreta. Bueno, pero la mitad es que Gandía hoy está Joan como a visitante, Jansa de tres, el balón que bola. Vale. Rebot para Gandía, ataca el conchún Gandía es Alan Kleihan. Oy. La perduda de nou, massa una pena, perduda eh? ¿Eh? Sí, que Tenim oportunitats, però estem perdent fàcilment el valor, eh, Dani. Sí, que, ja ho hem dit abans, la xoa d'abans, mm. n'hi ha que tindre cuidado amb les pèrdues estes, perquè damunt poden ser canastes fàcils, n'hi ha que controlar-ho, n'hi ha que parar, si no és un contraatac fàcil, pues parar i marcar alguna xoa o clavar algun baló dins. Bueno, és la, la tercera falta per a Gandia que acaba de cometre l'equip de Víctor Rubio. Baló per a Igualada amb el dorsal número 8 és Torres, ataca el conjunt català. Intenta fer la finta, buscant el seu company, Gandia defendre, defendent baix. El valor ràpidament arribar... rodant de 3, valor que no entra, Rebot per a Gandia ràpidament. De nou, no una altra pèrdua. No poden perdre tants balons. Sí, ahí està... A més, Igualada és un equip que perd Miller. molt pocs balons. Falta. Acaba de generar falta el, el col·legiat. sembla, no? Bueno, sí. pues recordem el marcador 12 a 9. Va guanyant de moment l'Ange Vision Unís pel Basque Gandia en els primers 5 minuts d'este primer quart, així, en el pavió, Juan Manuel eh, Mateo, Juan Carlos Mateo, d'Algeciras. I anem a veure si avui Gandia pot aconseguir la primera victòria en estos playos de ascens a la Le Plata. És Alan Clayhan buscant el company. Carlos Gil ha perdut el valor. Pareix que és lluita, lluita i sí. molt la lluita de moment. Com han, han guanyat ells el vot, ara, ara traurem nosaltres. Bueno, pues n'hi haurà Eh, treta des de la línia de fons per a, per a Gandia. En este, en este partit hem entrat d'una altra manera. Sí, jo... més ràpid l'equip, sí, no? Està... És cert que hem perdut balons també, però en el moment que controlem <coughs> això pense que podem inclús despegar-nos en el marcador. Mm, bueno, ahir estàvem debatint que si també no era just, que Gandia, bueno, pues la derrota d'ahir també va a perdre, van jugar pel matí, no està acostumat després de la palissa del, del viatge, però bueno, també estàvem parlant que va tindre una mala selecció de tir, no? Sí. Que... D Aquí no. en, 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 varias fases Ui, va a estar precipitat. No van xuar chuar lo ve que pueden chuar. Uy, ya ah, ja la... No, están chuando de una otra forma. Eh. a... Falta... Menys falta... mal que no li han pitat a Miller. Sí, <laughs> sí això anava no a dir-te. Menys mal que no l'ha generat en atac a Miller. Falta Será important la, de... La primera ja, falta de... Hi ha de un de canvi Montbus respecte igualada. a Ir, que Miller està rebent més el valor, està gestionant ell l'atac. Sí, i <laughs> se li veu una altra altitud. Vol jugar-se-les. Sí. Yo creo que son ¿no? Que, que, que estén en el playoff, ¿eh? que este es el segundo mm. partido y que para estar bien, ni hay que guañar sí o sí. Ahora, Agu, doble cambia en entrar Carlos Gil y, y, Juan y Hernández Iván. de dos. Vázquez Peragandía, 14 Important. en Es importante que haga fe confianza Carlos Gil. Bueno, pues Vázquez eh, Gandía Máxima diferencia, la Ahora sí. 14 en agua Ataca el Ni Niña que defender. Igualada. Uy. Y Vázquez. que acaba de notar ara mateix l'equip de Jordi Martí. 14-11. Atac per a Gandia. Shea Miller, el de Chicago, tracta de penetrar de dos. El baló que ell de la cistella, rebot per a el Montbús, igualada. Estrany moure un mal de Miller. Sí, molt estrany. Bueno, Ait mm. Miller està ben comentant que no va ser fins l'últim quart quan va començar a anotar només els quatre punts. Sí, avui ha entrat... Hoy, Uy, triple triple, no? triple ara dels catalans. Bueno, pues empata 14, ¿eh? Sí, partido muy igualado, de raches, de parciales de sinceros dos ahora. Mm. Bonito bueno, el partido. Ataca Gandía, eh? es el balón para bueno, Joan, Joan Hernández. Y básquet, Sete 14 Joan Hernández. Pues sí, Joan está muy mm. En el momento que... estiguen millor en defensa, jo pense que avui podem, podem agafar alguna diferència. Bueno, ahir la veritat és que era una passada con Joan en defensa en echar... Tizona. Bé, eh? Bien, mm. Sí. No, no, no cometia molta falta i ah, do, do, donava gust. Bueno, sí, era no, un dels millors equis molt en bé, defensa. Bé, molt bé, molt bé. Bé. No. bàsquet. Segona liup de Mike. Sí, 18 a 14, jugada per a Mike que s'enganxa en la cistella amb eixa canasta que ha fet per a el conjunt de Gandia. És el valor per a Benito, que ha entrat a la canxa, ataca el conjunt del eh, Montbús i torres. Falta de Miller. no. Segon. Segona falta. suposa que se n'anirà a la banqueta immediatament. Mm, ja ja se'n se un... va, eh, ja sí. se'n sí. va. I, I és possible que ja, que ja no jugui més fins a la segona part. A Víctor bueno. Rubio li agrada... Pues n'hi Els jugadors fins... Eh, això, entra en la canxa, com diem, nu, amb el dorsal número 44, després de la segona falta de Shea Miller, l'equip ja porta quatre faltes en dia. Si no, portem males dades, una per Igualada-Montbús. Y de momento ataca el conchún de Jordi Martín, Nemaure que pasa también con la presencia de Nud, Darrere, en la defensa, se la ayudaba, el jugador no entra. Rebot, para a Lu. furta Gandía, ataca el conchún Gandía, el visión uníspe el vasque, Gandía, Nemaure que es el que pasa en esta jugada de ataque, baló perfora, es eh, el jugador Carlos Gil que porta el baló, buscando a Chimo Ródenas, perdón, a Luis Ferrando. A Cleijan, el <laughs> 33, perdón. Eh, Alan Cleijan que es el 33. Res. <laughs> bueno, la verdad es que había problemas personal. ahí en, en, la, en la visión del dorsal. Esperen que desde casa Spugabore bastante ve <laughs> la, la imache. No había entrado ese se no. Pau. No, según, según falta, era de, de igualada. Cómese. Ay, Ahí. Lástima. Quien hay lástima, pero Mike. Muy buena defensa ha el de, del jugador de Igualada. Que se busca para dar, dar a la Chuda y retornar. de Eduardo Burches Chugador que, para ser interior, es Mol Baiser, pero es Mol Dur. Mol Alan. Bueno, pues recuerden que este es mm. el último minuto del balón que va la de tres. Oy, y triple. Mike. Triple, para el Conchun de Igualada. 18 a 17. Partit molt igualat. Ataca Gandia. El baló per a Mainru. Peneta el jugador Gandia. Molt bé. I bon 1 contra 1, sí. uno. 20 a Molt desert. bé. Molt bé, Maigui, no? Sí. sí. va a ser el, un dels màxims rebotejadors. El equip està en, un, en una altra actitud i jo pensé que, que no serà el mateix que ahir. El rival també és diferent i pense que, que es ve millor a nosaltres. Mike, jugant uno contra uno de cara, contra Burgess, va tindre molta avantatge. És molt més ràpid. Bueno, pues estem afrontant pràcticament els últims segons d'este primer quart en el Pabelló Juan Carlos Mateo d'Algecires, 20-17. De moment va guanyant el Gandia, n'hi haurà llançament de tir lliure per al Montbús Igualada de Barcelona. El que es prepara, llançament a Sistella, que entra 20-18 de Chaume Torres. Són dos germans, els germans Torres. Segon tir lliure per a Torres, que es prepara mirant a Cistella. Segon tir, que també entra 20 a 19. Bé, bueno, pues de moment partit igualat. Possessió per al conjunt Ui, de Gandia. No, la pressiona, de Pedre, llástima, pressiona. Llançament de Torres, rebot vale. per a Nú. A la captura Gandia, ataca el conjunt Gandia. Anem a veure què és el que passa en esta jugada és... sembla que ha generat Alguna, fal alguna sí. falta, no l'hem vist en la imatge ahir, no? No, però pareix ser que siguen dos, tiers, alguna dos tirs, alguna falta, que ha pitat. Seria la, la tercera per part del Montbús, Carlos igualada. calma. Estaria llançant, m'imagina, mm. <coughs> perquè ara, si no estaven en bonus... Efectivament. Doncs pues ara serà Carlos Gil, l'encarregat de llançar, eixe tir lliure, Carlos Gil, que acaba de llanchar. Bueno, nema ahora si podemos situarnos, a ver que está pasando ahora Mateis? en el Juan Carlos Mateo partido que está ofriéndonos en directo las cámaras de Telesafor en estos tres días, así Carlos. en el Play of the Sense, a la Le plata. Y el nuestro objetivo es informar del que está pasando, mateis con Diem, en este primer cuarto que finaliza ese resultado de Adenau. 22 de 22, 22 de Pero el conjunto de, de, conjunt de Gandía, porque Gandía, recuerden que hoy en teoría está Joan como visitante, sí. visitar, pero ahí la samarreta blanca morada. Pau. Señor sí. de Gandía, que, que febo en Sataos, no, no como a ir. Que... Ha seleccionar molt millor els tirs i, i al principi han començat algo de nerviosos en la premissa de córrer perdem molts balons però ara, en els últims minuts ja han controlat les pèrdues sí. com estàs veient tu a l'equip eh, en este primer quart, Dani? Molt millor que ahir. Sí. Me pareix que en esta, en esta actitud podem traure este partit. És cert que, que gràcies també a poder córrer estem traguen millors opcions. I bueno, una dada ja que ahir, per exemple, no van guanyar ningú període i avui el primer ja és nostre. I a veure si això també a Xuaos li dona moral per poder aconseguir la, la victòria. bueno, I... pues, en quant les estadístiques està repartir la puntuació de Gandia, 6 punts per a Ximo Ródenas, 4 per a Carlos Gil, 2 per a Luis Ferrando, també 2 per a Shea Miller, 6 punts per a Mike Neulú, Y de momento, bueno, pues eh, en cuanto al Mombus Igualada, está también prácticamente repartido: sin puntos de, de Torres, el 4 de Tejero, el 3 de, de Pérez, 2 de Carrión y también 2 de, de García. Melsamis de Audi, Gandía Motors, partite en directo a través del escámero de Telesafor, desde el Juan Carlos Mateo Dalchesírez, anema iniciar este segundo cuart entre el Mombus Igualada de Barcelona. Y el Angel Vision Visión, Unís de Gandía. Comentabas, Pau. Sí, Guadalajara es un equipo donde en moles minutos y espuns. A ir siempre van a conseguir anotar todos los jugadores. Bueno, pues ahí está el sin de Gandía. Estén bellenas los jugadores. Chimo Ródenas, también Alan Cleijan, que hice en este segundo cuart de base. Joan Hernández. Y bueno, ahora matéis la posesión. Espera el conjunt de él. Igualada el balón. Pero a Benito. Ataca el conjunt de Jordi Martí. a el valor Torres. Dorsal número 11. Ahí está Mine Blue de Feneri Falta. Y Anaúd, ha falta. Falta de Vicente Santa Matilde que acaba de entrar al campo. Bueno, pues primera falta este, de este segundo cuarto. Gandía de Vicente Santa Matilde. N'hi haurà treta de línia de fons per al Montbús, igualada de Barcelona, 22 a 19. Va guanyant el Gandia, ataca l'equip de Jordi Martí amb el dorsal número 6, Burges, porta Pareix. el valor de Ferenc Gandia, buscant a Torres, bé. el rebot de Mike. Bé en el rebot. Uh. Molt bé, Vull rebot estem Mike, ahir molt més Més segurs eh? en el rebot. Mm, ahir van patir una miqueta. Sí, es nota un poquet avui la gent més clavada en, en el partit. Sí, molt Pau. més concentrats. I Igualada és un equip que ataca molt bé el rebot ofensiu. Bé, bueno, doncs pues Mike buscant per fora. Anem a veure què és el que passa en esta jugada de Gandia. Ataca l'equip de Víctor Rubio. Es Joan Hernández, llança de dos. Bon Recupera rebot. Mike i bàsquet. Molt bé, avui Mike està fent un gran partit. Sí, en el rebot i, i atenta ahir, no? Mm. 24 a 19. Una altra vegada, màxima diferència, 5 punts. A veure si podem defendre esta i veure, falta ah, de... I una altra falta. Segona Mol, falta. Molt dubtosa de Mike. Estan castigant en faltes. Mm, van també a per ell, no? A cobrir-lo, no? Mm. Bueno, pues segona falta en este segon quart per a l'Àngels Vició en no, un ispel dia. La veritat és es que no entenc molt aquesta falta. Bueno, faltes dubtoses, però bueno. Ese és es el criteri del, del col·legiat i de la decisió que acaba de prendre. De tres, no entra, rebó de nou per a Torres. La té el conjunt català de nou, el baló que vola no. i triple. A, en estos moments estan encertats, eh? Els triples puntejats estan clavant-los. N'hi ha que estar més prop, si podem. Bueno, pues Joan Hernández, que porta el baló per a Gandia, buscant per fora, ataca el conjunt Gandia de Víctor Rubio. Ja, un el baló per a Mike, ara. el 1 contra 1. Darrere, cuidaven les pèrdues de baló. Pareix que s'ha produït una pèrdua, no. La té Gandia, llança en el rebot, és Torres ataca. de nou. Mal jugada, aquest atac. Ai. Dani. Contraatac ara d'Igualada. Ma, mal atac i mal balanç defensiu. Bueno, ha clavat, no? 24-24. Sí, sí. Empata ah, 24. Una ah, altra pèrdua, contraatac. La recuperem. Bé, més mal que la recupera sí. Santa Matilde, per càmera... Arratí, Pere Gandia, Atacante, la canxa del... El càmera bon avui bus, no situa molt bé. dos eh? tampoc, avui el càmera, però bueno. El nostre objectiu <laughs> és, és informar del que estiga passant i anem a fer el possible, sobretot per a poder narrar, contar, la primera victòria d'estos períodes d'ascens a la Aleplata per part de l'Àngels Vixón unís pel bàsquet Gandia. Recordem que si ara mateix la gent acaba d'incorporar-se, portem els dos primers minuts d'aquest segon quart va guanyant, no, perdó, anem en empat a 24, quan diem, entre Gandia i Guarada de Barcelona i ataca l'equip de Jordi Martí. Gandia que està darrere de Fenent. Atenció al valor que vola de 3 i triple. 24-27. En, en Roger Pérez, que és un, Tens mort. un 5 que s'obri molt per a tirar. Ara mateixa crec que el parcial és 8-0, no?, a favor de l'equip català. Efectivament. Sí. Ha parat el partit Víctor. Pense que... Primer que... tens mort, no? Sí, el està el bé. Demana segon quart, 7 minuts, 28 segons. Està bé que per el partit, n'hi ha que canviar alguna cosa en la defensa i veurem si els canvis van bé. És cert que avui la mentalitat jo penso que és diferent. han Nishii en una altra actitud, mm. estan defensant millor, en atac també estan seleccionant millors tirs i... Anem a intentar guanyar el partit. Jo pense que sí, que avui mm. podem aconseguir-ho. Faríeu algun canvi ara mateix tu, Pau? Trauríeu algú per a mossegar més fort ara darrere en defensa, que no se'n vagin ells per fora? Tal volta igual a l'Alan Clayhan. Perquè aquells estan jugant en... molts bloquejos indirectes per a la gira de tiradors, per a Torres, sobretot. I Mike ahí està patint un poc. Alan... es capaz de defenderme, pegadas, pasarme mejores eh, bloqueos y y arribaría a, a, incluso a tallar algún pase, a puntechar mejores tirs, mm. mole. Bueno, pues Anemabore que es el que pasa, 7 minutos 24 segundos, pero al final del segundo cuarto ya el equipo en la cancha niemba voresi Gandía pod eh, remontar ese resultado y ficarse perdaban del Electroni, y porque ir igualada va a ayudar un partido muy igualado del Enrique Soler en un partido que al final les va a decidir en la prórroga ataca Gandía es John Hernández pasa la línea de Mitacam ataca el equipo de Víctor Rubio llanza de tres el balón que no entra rebote para nu nu Boni basquet era Bontir de Ródenas. A... Tirs llevarás de, de Chimo, chimos, son bons steers y buen rebotará también. 26 a 27. Ese es el marcador. Pera Gandía ataca el conjunto de Igualada. El valor de 3, una triple, triple una triple en el pick and pop, ya que, que estar mesatens. Se están haciendo mal el sí. bloqueo y y, y obrinse Roger Pérez Bueno, pues 26 no, no, a 30. No, hay, no arriba a, a puntejar ixos tirs. És Joan Hernández buscant per fora Santa Matilde de tres. y sí. eh, I triple. Bon, I triple. bon 29 a 30. Més mal que està tallat Santa Matilde. Vicent. Sí. Primer triple i a veure si avui també pot ajudar a l'equip a nivell d'anotació. Ahí Santa Matilde patís contra Burtxell. Mm. Bueno, pues han anotat quilos. Sí, 29 31 havia anotat el Conjunt de Igualada, el Valò espera Asparagandia de 2 i Bàsquet 31 31 U, estan empatats. Està ràpid el Està ràpid el partit en anotació, està molt bonicó de Borea. Ai, i agutudar ahí, ay. i agutudar. Bueno, pues ataca el Igualada ha sigut Bàsquet de Burges i anem a veure Pere Gandia, que és el que passa ara mateix en esta jugada, quan estem ara mateix a falta de sis minuts, per a final d'este segon quart, no. la perduda, la pilota, el jugador de Gandia. Dies, Dani. Ara mateix és tres dalt per a l'equip català. No... Uf, sis, sis dalt. estan cosint a triples, eh? N'hi ha que controlar això, n'hi ha que puntejar més. Bueno, pues eh, se están a lanzar a Mateis eh, desde el perímetro para bandía. ataca el equipo de Víctor Rubio ni ha que jugar en capa Mateis la perduda Tra una falta sí. Chimón, falta, no, eh? falta falta ahí Pau, ¿Cómo está viendo ahora Mateis? Ahora va entrar Milalia, supose, a entrar Mileli Alan su pose para Donalim es defensa al equipo porque está empate en el Baisen, en, en el 1 contra unos de de Burches contra, contra Santa Matilde. Y después en el, el pick and pop de, de Roger Pérez. Bueno, pues eh, continuemos en directo a través de las cámaras de Telesafón. Según partido en el Juan Carles... El árbitro acaba de avisar sí. de, a la banqueta del Gandía de, de una posible técnica per, sí. per simular. Bueno, pues eh, ataca Gandía bon de dos... De Chimo. El baló que no entra, rebó per para Shea Miller, el de Chicago, ahí está mm. lluitant. Atenció Atención a Shea Miller y muy Vázquez bien, de la Gandía. que demana la falta. Sí, ahora el Víctor se cabrecha porque le está diciendo, avisa a Elisa también de, de, de la simulación. Efectivamente, ese es el marcador 33-37. Ahora igualada se ha, se dos precipitado sí. tirando 3-3, 3-7, va a perder en Gandía por la mínima, pero el partido está igualado. Ataca l'equip de Vitor Rubio, Vicens Santamatilde, buscant perfora. Voler, janto. Ha tingut un ballo, què ballo, un triple bé. triple. Impressionat, eh, un reccionat. Es col·loquem a un punt. Sí, a un punter bys, 36-37 i temps mort. I ara... ara sí, l'equip <laughs> està ahí, eh. Aparat el partit, el entrenador de l'equip català, mm. però el partit està està molt igualat, intercanvi de raches i es presenta un partit molt igualat i molt, molt interessant. Bueno, va partit en el dia d'avui de, de Chimo Ródenas, màxim anotador per Gandia amb eixos 8 punts, mentre que per el Montbús, igualada, Torres és el qui ara mateix eh, porta un poquet el pes del joc, 8 punts, és màxim anotador, per part de l'equip de, de Jordi Martí. Moment de refrescar-nos amb el Hotel Bairen, Hotel Spa, en la platja de Gandia, espectacular, en primera línia. Dani, eh, Pau, ara mateix, si voleu buscar unes vacances a l'estiu, perquè no, al costat de casa, l'Hotel Bairen. I si teniu algun amic, o algún familiar de fora que vulga vindre, o a la Xenda els mm -hmm. si estan miramos que vinguen aシアl hotel mm -hmm. Bairen sí. o sí. també a comprarse unes ulleres en Ópticas Vélez en el Passeig de les Germanies en Gandia per veure la millor chuada que güils oferim en directe en les càmeres de Telesafor i també recordem a els que el partit lo oferim esta vespr a les 4 i esta nit a partir de les 11. 4 minuts per al final del segon quart. Aixas la notícia a esta hora, a esta hora del matí 36 a 37, va perdent de un, tan sols eh, l'Àngel Visión. Unís pel Basque Gandia, queda molt de partit per davant i avui es pot produir la primera victòria d'estos play-offs d'ascens a l'Aleplata. Ataca el conjunt del Montbús Igualada, és el valor per a Benito. Estan ara més tranquils, Pau, ells, atacant, no? Sí. sí. No estan tan ràpids, dic. Pre eh, pre la precipitació li s'ha posat a, a acostar-se en el marcador. Bueno, pues triple Tri de de Carles Fons. Sí, 36 a 40. Vuelve Están lanzamos Mons, triples desde fuera. Santa Matilde por ven, ven a atacar, ven a atacar y lástima. Y una lástima en el rebote, ahí está Carrión, Falta el balón para el Monbus Igualada, Carrión. Juega el uno contra uno de este jugador. La, ah, ahí, falta, falta de falta, falta. de Chimo Rodena sobre Carrión. Bueno, no es una, no es una mala falta. ha parat el 1 contra 1, no han sigut tirs. A voltes és necessari fer aquest tipus de faltes. Sí. Per a frenar el, el joc. Estàvem comentant que tampoc... Se falten li no, no, no estava... molt a Víctor Rubio. Sí. <laughs> bueno, pues, línia de fons... Per al conjunt del Montbús Igualada, Gandia, tot l'equip dins de Fenent, com amb Miller, amb Chimo Ródenas, amb Clayton, ha perdut el valor, però sembla que el recupera ràpidament. Camp enrere. Camp enrere, no? Sí. Joan estaba muy atento a las achudes y al final han forzado la perdua. Bueno, pues ni habrá Balópera mmm, Gandía. Ataca el equipo de Lanchevisión, Anchevisión unispe Gandía. 36 a 40. Están Mira, buscando bien. a molt Miller. Miller Ahora uno contra uno. El de Chicago. Muy Buscan a Santa Matilde y Vázquez. Uy, sí, ¿eh? Sí. 38-40. Estan... Están buscando mesas y, y ella está... Ahir, va, ahir en d'ahir, van tirar molt de més també aquestes jugades de Miller, no? Sí, de buscar-le sí. o no? no? Ahir Miller va estar un poquet més desaparegut i avui està notant-se que està més entonat. Molt bé, n'hi ha moviments en la banqueta del Montbús Igualada, acaba d'entrar de nou Tejero, Pau. Sí, ahir Miller es va obsessionar eh, en, en el seu uno contra uno en algunes situacions de voler acabar. I ara està lleixint molt millor. En les dues últimes accions hem vist que, que ha rebut, i, I després ha tret tota la defensa i ha ja sigut capaç de, de volar els companys per a, bueno. per a trobar bones opcions de tir. Bon tir. Bueno. Tir de 3, el valor vola, no entra. El rebot eh, condient per al jugador eh, Tejero. Ataca el Montbus igualada. És el valor per a Carrion per fora amb Tejero. Era ben car l'esfons ara. Molt ben canviat. Ahí està Miller tractant de defender eixa jugada d'atac. De que es el que pasa, el buena bus. defensa. El balón perfora de tres, balón que rebot no entra. Rebote para Gandía, rápidamente ataca el conchu un Gandía. O sea, rebote para Es Juan Hernández. Buscan perfora la ya. perduda. Balón per En contrataxes es una pena porque pueden ser y es fáciles si estén sí. perdiendo el balón. No tenía que regalar tanto al rival, ¿no? No. no. Porque estas pérdidas pasen factura de Sí. Sí. Vuelve el tap muy de muy Miller. Bien. Ahí está. Fora fora el equipo de, de Barcelona. De Igualada. 30 Huitac, 40, recta final Semba de este Miller. segundo cuar. De Nao es cambio en la banqueta de Gandía, retira Miller y entra Carlos Gil. Carlos Gil, Nú y Luis Ferrando. Sí. Triple cambio para sí. el tenis Víctor Rubio. Val que descanse. Está administrando minutos es con sí. ¿no? te de faltes también. Sí. Bueno, pues ahí está la jugada de Igualada, el balón. Bon Buenas estella ahora. ¿Qué ha entrado? Tenen... Buenas estella de Pau Camí. Con... Mol menudez este Chuao, ¿eh? 1,70. Mm. Pero... Sí. Y en Junior Chuao en el Barcelona. Es un Chuao que. En Pauquería, 1,60. Da perduda de no. El balón sí. de Jordan este Hernández. Ataca más. del Bombús. Rebot para Carlos Gil. Ataca el Langevisón Unispe, el Vázquez Gandía es el balón en... para Santa Matilde bon día, de no un para bon Carlos de tres eh. triple de Gandía Carlos Jiménez 41 42 está más enchufado eh? Eh? está más enchufado oui, sí ahí. es nota que el equipo está en una actitud diferente está teniendo buena selección de tir Wui Pau sí sí eh, este me descerta este me mejor el balón y el, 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 problema falta la defensa ahí Santa está patin oui, eh. Bueno, pues ha sigut bàsquet de Tejero. 41-44. Sí. Ataca l'Àngel Visión, un is pel bàsquet Gandia. Falta. Falta a Carlos Gil, que ha rebut per part del sí. jugador de l'Igualada. Sí, ha pareix mal. Pareix que eh? li ha clavat es el dit de Carles Fons, es queixa Carlos Gil després d'aixa de colzada. Pareix que ha rebut, no? Pareix que li ha clavat el dit de l'Ui. Bueno. pues es recupera a Carlos Gil. Continúa el partido. Me dice el resultado. 41 a 44. Ataca la ancho visión. Unispel básquet. Gandía. Luis, Luis Fernando. Y... Se la llevaba. Balón que no entra, entrado. Tiene que defender ahora. Rebote de Torres. Ataca el Mombús, Ahora sí que está rápido el equipo de Jordi Martí. Es Tejero. El balón perfora. parar. Carrión, ¿no? Ahí. Carrión en el 3. Perfora de 3. Balón que el no entra. Rebote de no. opera, Ligualada. Molve el dos contra uno. que y estar más está... seguros en el rebote. Ya que estar más agresivos también ahí en defensa. Arreglar, ¿no? Muy, muy bueno, Luis. Muy autopase. Falta. Luis, ahora. Falta, la come el jugador Pau Camí del <coughs> Igualada. Luis Ferrando es un jugador que defensivamente no, no da que esta llega. Luis Ferrando. <susurra> bueno. Pues, eh, té molta habilitat per a utilitzar les mans. Com diem, tens molt mort intens. en els últims segons per a anar al descans. 44-41 per Gandia, 25 però 25 segons. Sí, com diem... L'equip està ahí, partit molt igualat, l'equip molt bé també des del perímetre. Recordem, Ximo Roden es porta 8 punts, 5 ja de Santa Matilde, també 5 punts d'Hernández, 4 punts per a Miller, o és una altra història, eh? Pau. Sí, avui estem molt més acertats. Partir la notació alta. Mira que millora en defensa. Dies, Dani. Tres, tres, faltes de cada equip. Estem mirant ara en, en el marcador anem, anem a tindre que atacar ràpid perquè pot utilitzar una falta a l'equip català i, Recordem, i, i que siga banda. Mira, en, en tirs de dos, eh, el Gandia porta un percentatge d'un 60%, 45 monbús, i en tirs de tres, Gandia té un 45%, del 30 del 38 que té ara mateix Montbus, sí, molt bus, no? Sí, molt millor, molt millor que ahir, estem més encertats. Mm. Sobretot jo penso perquè estem seleccionats millor el tir. Avui avui estem més afinats en tots els sentits. És es que ahir eh, sí. ni, ni estir lliures teníem ja. en cert. Va ser una llàstima el, el partit d'ahir. Però eh. bueno, anem a afrontar. Últims segons. És el baló per a Luis Ferrando. Ataca l'Àngel Vision Unís, però va ser gran dia. Ara el porta Carlos Gil. L'ataca no l'equip de Víctor Rubio buscant per a Nú. Ahí no te ventacha, Nú. Ahí te ventacha. Se la juga buscant del tir. Molt bé, llàstima. Baló que no ha entrat. Mo Molt. Atenció Ai, al rebot, la P recupera Gandia, de falta. dos, nada a res. falta. No seran tirs. Bueno, pues eh Que 41 44, sí. ha sido una llàstima porque estaba molt proper d'encertar ahí nul, sí. la jugada està el jugador en calma, no, pensant en cap, ni ha que jugar ara en cap també. Mm. També hem estat a no res de d'agafar el rebot i ara tens mort de l'equip català per administrar els últims segons. Bueno, de, pues anem a... Anem a visitar la banqueta de Montbús Igualada amb les imatges amb el nou Audi en Gandia Motors que podran trobar ara que ve el bon temps, que és l'època de renovar-se el cotxe, Pau, si estàs pensant en comprar-te l'Audi, l'A3, el, el Q5, el Q7, estaria, estaria, estaria. l'Audi A1, el que vulgui, podem anar a Gandia Motors, que és el que ens porta avui fins al Gessires, al pavió Juan Carlos Mateo, per a gaudir d'esta retransmissió partit entre l'Àngel Vision en Unís pel Basque Gandia, i també el Montbús Igualada. Si voleu comprar roba, si voleu prendre algun refresquer, podeu anar este cada setmana al centre comercial La Vital en Gandia, que també avui està amb nosaltres, amb el bàsquet. Tot el món avui està amb el bàsquet, amb l'Àngel Vision, unís per el bàsquet Gandia. Pau. El que el quedes en el cotxe, en les ulleres o en l'habital. Eh, no estaria mal que et regalaren un Audi, la veritat. <laughs> Això ho podem negociar. Ara tinc el cotxe passant la ITV i estic ahí, ahí... Bueno, si no, també vi. tenim missa d'almenar, <laughs> eh? Tenim varietat, tenim de tot tipus. Queden, queden ara deu segons. Bueno, doncs pues 10 segons. A veure Gandia com defensa, té una falta que pot utilitzar, com abans tenia l'equip català. I... Bueno, pues anem a refrescar la informació amb l'Hotel Bairen. Últims segons per anar al descans d'este partit 4-1, 4-4 per de 3 Gandia Anem a pressionar sí. A veure si aconseguim Anem a veure que s'ha inventat, Víctor Rubio en, en esta última jugada per a veure si podem estar ahí més prop Com tenim una falta podem ser agressius Van a canviar en tots els bloquejos Bueno, pues es el balón. Pera el Mombus igualada. Rápidamente el balón es Pera Carrión. A Meldorsal número 3. El base ataca de Gandía, de Ferén Gandía. Falta. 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 Y serán de Tirs, ¿no? De Carlos, ¿no? De Luis Ferrando. De Luis Ferrando. Y ni habrá Jansamén de Tirgiure. personal. Sí, dos Tirs. Bueno, una pues... lástima, porque esta falta, si la faz dos segundos avance, hmm. no, no son Tirs. Bueno, pues Niabra Tirgiure, pero Carrión Pérez, dorsal número 3 del Mombus, igualada. 4U, 4, 4 este es el marcador. Avanza el armón al descanso. A ver si la falla este tir Carrión. Ahí están dialogando el colegiat, todo el equipo, preparándose. También Mombus, explodís un cambio. Entra Eduardo Burches, espera sí. cargar el rebote. Dorsal 6, Burchés Fernández. un home amb molt de pes, té corpulent, té caos, no? Sí, Pau. i entra per a a veure si aconseguís agafar el rebot ofensiu. Carrion, que llança i no entra. Bueno, doncs pues una bona notícia. Eixe tir lliure que falla Carrion el primer. Anem a veure què és el que passa amb eixe segon tir per a Carrion. Ahí està donant les instruccions també el col·legià parlant amb Carrion. Segon tir lliure que anota. 41-45. Ràpidament, Gandia contraataca. La perduda el baló, quina llàstima. Bueno, pues canasta. No I manera. en això que acabar ja el segon quart. 41-47. Una perduda innecessària, eh? No, no feia falta. Jo pense que valia la pena aguantar el baló i no perdre este baló. Són dos punts molt fàcils per a l'equip català, que te deixa sis baix al descans. Per a la primera part que hem jugat pense que, que massa diferència, eh? No... Bueno, pues... No es pot acabar mm. No. el segon quart per a, es que no. per a, poder guanyar este partit. Bueno, no es que, que canviar un poquet. Eh? Bueno, pues a veure si també canvia el xip, a veure quina és la que s'inventa Víctor Rubio en, en el tercer quart, com diem Pau, 41-47. En línies generals, una primera part molt igualada, no? El Gandia també avui ha tingut bona selecció de tir, ha estat encertat des del perímetre, queda molt encara. Una primera part molt igualada que ja estimava de ser ràpid des del final. Jo crec que la diferència de, de, sis punts és massa gran inclús per a, per, per a lo que ha sigut la primera part no és, no és molta diferència. Si sí, sim bé, podem retallar en, en, en dos o tres minuts. Mm. Però hem de ser bé perquè com no és gan bé, potser agafarà un, un, un marge que després serà molt difícil retallar. Bueno, pues... ha, sigut, sí. ha sigut una pena perquè quedant deu segons estaven sols tres balls. Hem fet una falta que podíem haver evitat si l'haverem fet antes. I després la pèrdua. Una pena, però, però, bé, ahir només entrar en el tercer quart van remuntar sis punts, si avui fem el mateix empatem el, partida, el partit en seguida. Bueno, pues eh, anem a veure si podem fer un xicotet descans, com diem així en el pavió Juan Carlos Mateo, el resultat de 41-47 per de Gandia, màxim anotador Chimo Ródena amb 8 punts, també empatat amb Maineulú, que ha fet una gran primera part per a Gandia, 7 punts per a Carlos Gil, i de seguida Anema tornar así en directo, pero ofrecerlos la segunda par, eh, per par del Lanches Visión, Unispe el Vázquez de, de Gandía, esperen que Yasga reacción... per par del equipo de, equip de Víctor Rubio, que puga de nuevo clavarse en el partido, puga remontar, fijarse perdaban del Electronic y administrarse la primera victoria de Ascens a la Le Plata. Anema ofrecerlos eh, la retransmisión del partido entre Lanches Visión, Unispe el Vázquez de Gandía. Y el Monbus Igualada en este segundo partido despliedasen, recuerden que en el descanso Gandia anava perdent, amb ese marcador de 41 a 47. Esperen que el de Víctor Rubio puga de nou clavarse en el partit. Molt bé, Luis Ferrando ara. Bona defensa. Y bueno, pues puga administrar administrarseixa primera victòria. Bueno, eh estaban en les estadístiques eh Dani que Gandia ha tingut moltes pèrdues de valor Sí, han perdut deu balons si gestionem una miqueta millor aquest tema, suposa que podem acabar més contraatacs i podem anotar més fàcil perquè la majoria de pèrdues han sigut en contraatacs que podíem anotar. bueno, pues de moment recordem el, el resultat de 43-47, no? Sí. sí. A mi se que havia anotat eh, Gandia. Ataca el Montbus Igualada, no entra, sí. Entrar, rebot per a Shea Miller. No, no, si estigui ja de, de l'equip. Eh, perdó, català pues eh, rectifiqué en 43 a 49, ¿no? Triple de Triple Roenas, que la verdad es que no estaba bien tirado, pero mira, tengo la suerte. Chimo de esas cosas, que si está encertad no hay igual d'on la tire. Bueno, pues 4-6, 4-9. Ahora sí, tenemos actualizado el marcador correcto para Gandía, de 3. Y entra triple. Tiene a esos tiers. 46, 52, triple per a Montbús, Igualada. Ataca. Comencem sí. el, el, tercer període com hem acabat el segon, amb molta notació, amb molta intensitat. A ara Mike, uno contra uno, de contra Mike. Uno contra mi. Ahí va l'Opera Mai, llança de dos, Ai. no entra en el rebot, no Montbús Bueno, anem no, a veure este... que no es passe factura este descans per a Gandia, a veure si, no si, pot estar clavat. Ataca eh el conjunt de Jordi Martí baló molt ràpid ara mateix per a ells, ahí està Maino Lú defenente, esa jugada del conjunt de Igualada, se la juga de 3 el baló que no entra, rebot per a, a Maino Lú, ràpidament ataca Gandia passant la línia de mitjocamp. camp, Maino Lú per fora, llançament bon tir, de 3 que, que no entra, rebot per a Shea Miller, per a Mike i Uy. falta, no? Podria haver sigut antiesportiva Sí, el mateix Primera bon, falta d'este bon. tercer quart bon passe ahir de Seid, mm. tras sí, agafat el rebot. I estem dos, millor, estem dos, millor. Dos tirs lliures per a Mike. Efectivament. Bueno, si retallem un poc la distància. Bueno, pues 4, 6, 2. Dos llançaments de tir lliure per a Mike Blue, el jugador de l'Àngel Vision un ix pel basque Gandia, que es prepara per al primer llançament. Agafa el baló. Mira, Cistella, primer tir. Que entra. Anota. 47, 52. Maine Glu, que es prepara per al segon tir. Recordem que Maine Glu ara mateix porta 9 punts, si li sumem al primer tir lliure, que és el que passa per ahí baix, Pau. No sé, es, veu que ha hagut algun problema en la taula. En la taula, no?, de, mm. del col·legiat. Bueno, pues eh, li queda el segon tir, després de la falta que havia rebut, Maine Blue, es prepara per al segon sí. tir. Soles anem un al rebot. Confiem bueno, en el que clava. Segon tir, que anota. <laughs> Mike és bon tirador de tis lliures i això que de, de, triple no, no té bona mecànica i no, no, no tira molt bé. Bueno, pues será Torres el Se encargado de ficar el baló en moviment. Li la passa al Compain, Atac per al Monbus igualada de Barcelona, pasa la línia de mitad camp, a Mendoza el número 13, Pau Camí, El Gandía de Arrere tratando de defender era el balón para Torres, Lila pasa de nuevo, pero el es Pau Cami, el guarantee de la perduta a defensa de Gandía, defensa. Miller y Vice. So, queden 6 segundos de posesión, si continúa Medicina pueden recuperar el baló. Sí, bueno, bien. pues eh, refresquen la información, 4-8, sin 2, el marcador, para 4 segundos el de Gandía. Tir de Pau. Bueno, pues eh, continúenme en directo desde el pabellón Juan Carlos Mateo de Algeciras. Y bueno, pues eh, es un día importante en el que ha, ni hay que, que conseguir la, la victoria. Eh, Nema recordar exactamente, pero si hay algún telespectador que ahora matéis, están nosotros, ¿qué es el que pasaría ¿no? Eh, en caso de victoria o en caso de, en caso de derrota? Tranquilamente, Dani. Si, si por en Guaña Gandía, que esperen que sí. No té que guanyar Burgos. Si Burgos guanya i Gandia també, Burgos ascend ascenderia directament. I després, si guanya Gandia i guanya Enrique Soler, la veritat és que tindríem encara opcions de ser primer, guanyant el tercer partit a Enrique Soler, dels punts que, que necessitarem. És cert que, que seria complicat, però bueno, tindríem opcions. Si guanyem i Burgos guanya, també és cert que tenim més possibilitats de quedar segon que de quedar primer. I bueno, esperem que no, però si perguerem és una pena, però si també perguerà el Burgos segurament no tindríem ja ninguna opció ni de quedar primer ni de quedar segon. Bueno, pues eh, ara... enseguida anem a tractar de confirmar el marcador perquè les imatges, tenim que agrair també la, la col·laboració i l'acord amb Canal C, que és la Federació Espanyola de, Està, no hi... de Bàsquet, anem a tractar d'actualitzar perquè ens havien eh, arribat les, les imatges ja amb el partit has començat d'este tercer quart i per tant tenim que primer demanar disculpes en el resultat que ara eh, tractem de, de confirmar-ho perquè Ahora matéis, eh, bueno, pues a falta de 100 minutos, Gandiana va a 48 a 55 pero de seguida, Anema, situarnos en ese resultado exacto de este partido en el pabellón Juan Carlos Mateo de Algeciras. Para ser que ahora, sembla que sí, ¿no? Sí. 44-55 y quedarían 100 uh -huh. minutos. 48 55 40-55, 48 48 perdón. Nema, defenderé, porque si no. poden anar-se'n a, a més de, bueno, de 9-10 punts de ja diferència. Ja que aguantar uno contra uno molt bé. Molt bé, bé sí, Ai, bé. llàstima, és que no estem tenint gens de sort. Ara ja l'havien recuperat. Que i... queda un segon de possessió? Sí, sí un segon. N'hi ha que puntejar el tir. Bueno, pues 4-8, 5-5, marcador oficial a falta de 5 minuts per al final del tercer quart ja tot el món rectificat i actualitzat, doncs pues ara sí, anem a continuar i a tractar d'informar, de gaudir d'este partit d'espeio d'ascens a l'Ale Plata. Ataca el conjunt del Montbús Igualada de Barcelona. El rebot. molt bé, sí. molt bé. de, molt bé. de ara, Mike. Important, important anotar ara en esta, en esta acció. Anar a buscar ici si desperar Mike, fer uno contra uno, molt bé. Falta de Bulxés. Falta sí, Mike. S'ha fet un poc de mal. Pareixi sembla que s'ha fet ahí un poc de mal, no? De, de Mike mm. Bonévolo. No, no pot parar uno contra uno de cara a Mike, que és molt més ràpid. Bueno, estàvem comentant que havien tingut abans moltes pèrdues de valor i esperem sí. que això ja no, no passe. Sí, portaven deu pèrdues al descans, que és una autèntica barbaritat. I... Pese a tindre grans percentatges, és impossible competir contra un equip tan segur com el si, si permets que el furten deu balons. bueno, pues, primer tir que havia notat Maine Blue, 4-9-5-5. Es prepara per al segon llançament. Mike tira Molt i bé. entra. 50-55. Anem... Estem darrere, però estem Descançarà ahí. Descansarà Pau Camí. Sí. Entra el dorsal número 4, que és Benito, Miquel. en la canxa, moviments, és la reacció per part de l'equip de Jordi Martí, partit que estem oferint amb el centre comercial, la Vital, en Gandia, avui, la Vital amb el bàsquet, amb l'unís el pel bàsquet, Gandia, ataca el Montbús, igualada de Barcelona. Miquel Benito, pese a ser el base suplent, va ser el que ahir va jugar els minuts calents contra el Melilla, que recordem que van, van arribar a la pròrroga. A veure si això li pot passar factura a l'equip català. Bueno, és el valor de Benito, per fora... Per a Pérez, valor que no entra. El rebot. Wow. Ah, rebot Pere Montrús, la juga de 3. El triple que no entra, rebot per a Sey Miller. Ràpidament ataca el conjunt Gandia. Ataca l'Àngel Visión un pel bàsquet. Gandia se la juga de 2. Molt bé, Bona transició ofensiva de Carlos. Carlos Gil, 52-55. N'hi ha que estar així, ara ràpids. Sí, Carlos, quan està quan està en eixa mentalitat de córrer, de clavar canastes, està molt bé i tenim que aprofitar-ho. Ha perdut el valor per la línia no, de fons. Falta personal. Fos falta, de... no? Estaven reclamant. Sí. que... De Joan Mira. Hernández, el dia que se l'havia anat, estava despistant ahí el col·legiat, però pareix que s'ha produït una falta abans, no? No sabem a qui li l'ha Crec que ha sigut de Miller. Mm. De la tercera. Està fent gestos de no entén res. Sí, però això, estaven ahí despistant, despistant un no poc també al, al col·legi. No hem vist que ha senyalitzat l'àrbitre. Bueno, pues últims cinc minuts, menys de cinc minuts per al final d'este tercer quart. D'este tercer quart. 52 a 55. Valor per al Montbús i volada de Barcelona. El Gandia de Fenent deixa jo al tracte de l'equip de Jordi Martí. Mai Neulú, molt bé en defensa. Tira de dos. Y abusos. Y ha abusos. Ha sí. sí, que era de pero perdióse en mala banqueta. Hmm. Tercera falta personal, importante. Y ahí está el tenis Víctor Rubio. Correchín también al equipo. Será. Bueno, este ahí. Joan Hernández hará el encargado indicando una nueva jugada para Gandía. Joan Hernández pasa en la línea de Mitakam. Nemabore, que es el que pasa, ataca el conjunto, Gandía, el balón para Mai, de nuevo para Joan Hernández, perfara para Peramai, penetra el jugador de Gandía. Se la ayuda, el balón que no entra, rebote. mal tir muy forzado sí. de Mike. Mala selección ahí en el tir, ¿no? Sí, sí. Eduard el li ha parat molt bé l'uno contra uno i, a, i li han arribat les ajudes, i tal volta hauria d'haver buscat un pas exterior per a un tir més lliurat. Bueno, pues és el valor per a Torres amb el dorsal número 8, ataca el Montbus i de Barcelona. Tot l'equip equip dintre, Benito per a Torres, buscant per dins i volada. Ahí està Mike aguantant, defenent, valor per fora. Y de tres el balón que bola, rebote, pero a Gandía. Está en defensa. ¿no? Sí, sí. está esa situación. Está ahí Arrere, Carlos Gila, al once, Perfora, ataca a Gandía. Buscan de nuevo aquí. Vamos a ver si pueden Chimo, Chimo Rodenas. Ataca el jugador de Gandía, Chimo Rodenas. buscan a vale. Nú. Ahí. Rebote Nú de Nú. Falta en el rebote, parece ser, ¿no? Sí. sí. Eh, creo que Nú. Sí. Bueno, pues eh, 5-2, 55 i n'hi haurà, per tant, treta de banda per mm. al conjunt del Montbús, igualada de Barcelona. Ahí està Jordi Martí corregint al seu equip, als seus homes, donant també les seves indicacions. Valor per a Benito. Ahí està Joan Hernández, que estava parlant al el col·legiat. Valor de nou Lo per va... a Benito. Lo bo és que no se'n va en el marcador, encara que no, no puguem remuntar, però estem ahí a tres punts. Això vale, no ara, no amb una entrada ràpida. Rebot si sí Ataca el conjunt Gandia, és Joan Hernández, qui porta la pilota buscant el seu company. Való molt ràpid de tres, valor que vola i triple. Empat, Bien. Empat, molt, molt bé, Carlos. Ui, Carlos està molt millor que ahir. Sí. Molt millor, 12 punts ja per a ell i està en confiança. Carlos Gil. ha que defendre ara. 12 punts. Ara mateix, màxim anatador de l'equip, junt amb Ximo Ròdenas, que porta 11 punts. Hi ha hagut falta dies, Dani. Sí, falta de Carlos, que ha intentat passar el bloqueig, però s'ha emportat per davant al bloquejador. Bueno, pues tot és possible. Empata 55. A esta hora del matí en el pavió, Juan Carlos Mateo d'Algeciras. Tot és possible. Queda moltíssim encara. Queda l'últim quart. Queden estos últims dos minuts per al final del tercer quart i anem a veure, Gandia seria molt important que es ficara per davant del marcador en este tercer quart sí, per a que el partit es pogués decidir en, si en el un un... quart, en els últims minuts. Mol, valor sí, si molt ràpid d'Igualada. N'hi aguantar ahí, molt bé dos contra un ahí. que arribar. De defensa, eh? Molt bona defensa. De tres. I el valor que no ha entrat, Salsa Víctor Rubio, aplaudimos compañeros, sí. también Vicente Úbeda, ni a Eso es lo que y necesita el equipo para agafar moral, Bones, defenses. Y entra Santa Matilde. Vuelve el 2 contra uno final. En el pal pero para, para que el jugador no pudiera lanzar. Juan ya se sacaba la posesión, ha obligado a un pase exterior que al, al base Miquel Benito que no se lo esperaba y al final ha de tirar un tiro muy forzado. Bueno, pues també entra Vicent Santa Matilde, suposant que també un poc per a veure si Gandia pot llançar algun triple des de fora, no? Sí, per obrir més el camp i, i a part, Vicenç sol aportar molt en defensa, encara que avui està sofrint contra Eduard Burxés, que li traurà 20 quilos. Bé, bueno, doncs, pues, com empat a 55 entre l'Àngel Vision, unís pel Basque Gandia i el Montbus Igualada. Es produeix també canvi en la banqueta. Del conjunto de, de Jordi Martí Ha el dorsal número 11, que es eh, Torres, que ahora o porta 8 punts. Es un equipo, repartís prácticamente toda la puntuación. Es Santa Matilde, que perdón, es portaba el balón para Gandía. Buscan al compañero, ataca a Gandía. Es Joan Hernández, perfora, balón no, no. Valor, les, perda, evitar. Perda les perda les. Perda. Hem hem evitar tres... Bien. en la transición. Un 3 contra 1 que no han conseguido anotar. Eis. Pero en de control perdudes. No pueden perder tantos balones si vuelven a competir. Bueno, pues, pues ya no me Es el balópera pero Joan Hernández ataca el base del conjunto de Gandía. Buscan Perfara Ataca el jugador de Gandía. Se la ayuda de dos. El balón que no entra, rebot. Están flotando Limol y están diciendo tirar. Y no está en no están Michael. Mike bueno, ahora Víctor Mol. atenta en el equipo. Donan les indicaciones muy de Fener. Defensa. Rebot, pero Joan Hernández. mueve Gandía ahí en la defensa. Passen per la línia de mitjà camp. Nova indicació de Joan Hernández, nova jugada per a Gandia. El camí és defendre, eh? Este quart estem defensant millor i podem, estem competint també el partit. Bueno, si pues, doncs... l'últim quart defensem Meixina, estic segur que guanyem el partit. Porten Atenció 8... 8. en 1 de 2, Bien. bàsquet, 57. Porten 8 punts en este quart. Que recordem que ja estem en l'últim minut de, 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 quart i, i hem deixat a Iguadala els 8 punts. Bueno, pues últim minut d'este de este tercer quart. Valor no Valor per fora, Valor que vola, no entra el rebot. en el rebot. Bueno, Burgess, Burges, no el 6. el rebot, després d'haver de fes bé. Hi ha hagut bàsquet. Empat a 57. L'Igualala es caracteritza sí. per carregar molt fort el rebot ofensiu. I, i hem de tratar de tancar-lo. Ara, justament, tenim un, un 5 preparat per això Molt però bé, Joan, bon tir. Massa soles agafats. Final del, del del tercer quart. Bueno, pues 50 saren dos d'alt. En Reta hi ha la diferència de sis punts. Molt bon quart de dels nostres i veiem l'afició. De Gandia, el pare de de que, Alan que avui ja n'hi ha més gent. Sí, també viatjava més afició de Gandia, avui ja tenien. La la penya del bigotet. bigotet. La penya del bigotet, la nova penya del del bigotet que també s'ha desplaçat fins al Gessires, estava també els pares del teni Víctor Rubio, com en vore ahir les imatges, el pare d'Alan Clayham. Bueno, pues la notícia és que ara mateix va guanyant Gandia, està per davant de dos l'equip de Víctor Rubio, 5-9, 5-7, molt important, ara com ha estat l'equip més agressiu ahir en la defensa, diferent dels atacs de, del Montbus i Igualada, Dani, i ara el partit es decideix en últim quart. Sí, la clau estàvem dient els que defensem. Ara ens han clavat sols 8 punts, no? 10, 10, final, 10, 10 punts, en la, punts, la, la, perdó. I jo pense que si ens clavaren sols 10 punts en aquest període podríem guanyar el partit, inclús sí. agafar alguna renta. Dani. Sí, molt important la de defensa. Eh, és molt complicat deixar un equip en igual, com Igualada de, en 10 punts. Hm. Que ens havia fet 47 en la primera part. Això és el camí i esperem sí, sí. que continuem perquè damunt, si defenses bé, te dona moral per a poder atacar amb més confiança. Avui no estem, no estem seleccionant mal. Pense que, que estem bé. Podem, podem aconseguir la victòria i esperem que Burgos després no guanyi. Bueno, pues anem a viure, dies Dani. De res, pa. bueno, que diuen que anem... Ai, Pau, que diuen que anem a viure l'últim quart, perdó, de, De este partido, así en el pabellón, Juan Carlos Mateo de Algeciras. últimos eh, minutos del, del, del partido para que Gandía pueda administrarse esta primera victoria y para poder continuar vivo, eh, per la Yuta, per la Sens de categoría a la le Plata. Santa Matilde, está en Bellenta Chimo Ródenas, también con Diem, eh, los jugadores que, que entren a la cancha, per par de... de Gandia amb Joan Hernández, el dorsal número 3, per afrontar els últims minuts. Comença l'últim quart, ataca el Montbús i Ataca l'equip de Jordi Martí, Gandia defenent, no mereixen-se molt, tir de 3, hi ha, hi ha. que entra de Torres. En, ells estan fent molt de mal en els triples de Torres i de Fons. Mm. Ara ha hagut una mala comunicació en el bloc és directe i això ha permès que Torres es queda era Sol. Bueno, pues ya hubo triple, 59 a 60, ataque Santa Matilde, rodante el balón, la perduda. hay lástima esa ayuda de Gandía. Y será nuestra, será nuestra. Y será nuestra. Bueno, pues ni no ahora posesión para, para Gandía. Dani, lo que no lo que no saben don Traguem. ahora Matich. ¿vale? Bueno, pues <laughs> ni a que es el que y lo que queda de posesión. Indica el el colegiat. però serà treta de banda per al conjunt Gàndia. 59 a 60. En directe a través de les càmeres de Teles a Fora. Ataca Gandia, Ximo Ròdenas, passant la línia de mitjà sí. El jugador sí. jugador que és a la juga de dos, rebota a Gandia, bon és nou de dos. Ai, llàstima. I ja, quina llàstima. No ha encertat Gandia. Allà fa un no. rebot ofensiu. No, no té que estar més fi. En aquestes estelles fàcils n'hi ha que clavar-les. Sí. Molt bé, ara el Xota. Molt bé. Molt bé, defens per part de, de Gandia. Ataca el conjunt, Gandia. Se la juga de tres. Molt i... bé. Triple. Molt bé, bueno. No és un bon tir, però com hem dit abans, quan sí, no. es Se està... Se eh? Són els tirs de Ximó mm, sí, sí, quan està en la mà calenteta... Se l'ha jugat, no? Quatre triples per ahí. segur. ahí, avui S'ha vist segur ahí, com diem. Ahí el rebot. Mal tir de Pau Camí. mi. Bueno, punt de estar per nu. N'hi el... ha que arribar, n'hi ha que arribar a aquests tirs. Torres, un altre triple que de Torres. de 3 i acaba fent de marcar. molt de mal. Sí, Torres, nou triple per a Torres, 6-2, 6-3, partit molt igualada. Ataca l'Àngel Vision Unís pel Basque Gandia, Estimo Rodena, buscant per fora. El baló Ai, massa llarg, pareix que la perduda, Santa Matilde. Si es perdes, hem devitar les si volem guanyar el partit. Bueno, es produeixen moviments... Sí. També la banqueta de, de l'Igualada de Barcelona. Controlant les pèrdues, seleccionarem millor el tir, podrem anotar, serà més fàcil guanyar el partit, però amb tanta pèrdua se complica, eh. Bueno, pues ataca el conjunt de Igualada, el Montbus Igualada de Barcelona és el valor per a Pau Camí, buscant el company, ahí, ahí està, no aguantant. Mm. Bàsquet. Uh -huh. I, I... a més, falta adicional. Mm. Qui no La hi falta... Estimat? no sé jo no l'ha vista. Dubtosa, no? De nu, mm. que estava ahí defendent ixe, ixe La tac. de cos damunt, no sé, un poquet rigorosa. Sí, la veritat és que sí. Bueno, pues I eh, eh haurà llançament de tir lliure per a l'Igualada que... po de Barcelona. Barcelona. El tir que anota. No. Hem de, hem de anotar ara, si no anotem, l'equip català se'n podria anar a més de 6 punts i el que queda de, de temps pot ser un poquet ja complicat de remuntar. Eh? Bueno, pues a la jugada de 3, el falta. jugador de Gandia no, no falta, falta, falta abans. anterior. Bueno, pues eh, estem en la falta de, final. de Jaume Torres. Jaume Torres, últims 8 minuts per al final del partit. Va perdent Gandia per la mínima. Amb aquest marcador de 6-2 a 66. Partit que estem oferint-los en directe des del pavió Juan Carles Mateo d'Algeciras. Hi haurà possessió per al conjunt de Gandia buscant a Mainulú. El jugador penetra, se la juga de dos, rebot per a Montbús. No està tinguent sort en no, aquests hi ha tips, sort. eh? No. no, la veritat és que avui... Ara bueno, durant esta... tota la fase, Mike, en mm. aquests tips, després de parar-li uno contra uno, en no, el ganxo, és tan característic que té, on vota molt ràpid, No, no, no está teniente a ser. Bueno, pues a ver si pueden tratar de informar del que está pasando ahora Mateis. Una ha falta, ¿no? Falta sobre Shea, que se hace mal. Sí, anem a ver que es el que pasa con Shea Miller, el de Chicago, que está, este es en la cancha. Uy, Esperen que no uy. siga Res importante pegando una puñada, parece que, que, que se hace mal. Pero. No es muy no confident. es mol normal que se sí. quede en terra. Sí. Sí. y entera que ya chance. si estáis chinas es porque se, ha mal, sí. eh. que se hace sí. mal eh parece que se hace mal eh parece que se hace mal Shay Miller podría ser una mm. baixa muy importante sí. al final del partido la verdad es que sí buenísima bueno, noticia pero Miller va a estar ahí de momento no, no retira y ahora Nema vuelve que es el de sabrá de retirarse mm. bueno pues eh, ahí en la noticia de Shea Miller que s'ha fet mal no, per ser que no el canvien. que continua, no? O... No el canvien, de moment. Ell vol estar ahí, vol estar ahí acompanyant l'equip. Pues sí, sí, li diuen, ara sí, li li diuen, li diuen que té cara. Rubio, no, no, li... No, ser que és decisió de l'àrbit. O de l'àrbit, no? Sí. Perquè havia d'entrar ja assistència mm. a la canxa i, per tant, si sí, entra, si assistència... està obligat a retirar-se. Sí. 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 Si entra assistència a la, a la pista, els jugadors se n'han de retirar. Bueno, pues 62... Però bueno, a... pareix que podrà tornar a entrar. Bueno, 62, 66. Perde el conjunt Gandia quan queden 7 minuts, 45 segons per al final de l'últim quart. Ataca Gandia, Santa Matilde, buscant a Joan Hernández, se la juga de dos. Molt bàsquet. bé, Joan. Ah, no, Bona Bona canasta, un poc esforçat, però, però bé, l'ha aconseguit. Estem a dos. Dos punts per I, baix del... I ha Bueno, pues ahí está con Diem Mainulú. Está también Nu, los dos jugadores de color de Gandía. Tots dins, diferente esa jugada de ataque por parte de Monbus. A okay. dorsal, 11 Torres. Penetra el jugador. Buena defensa. A lo de nu. Sí. o Sí. No, no sabe, bé. no sabe ni, ni el saber tres. Sí, a partir de ahora ya... Ja ahora comienzan a, a producirse també ja n'hi ha més tensió a en la canxa entre ells, no? Pareix que serà a, a igualada. Sí, li, queda un segon de possessió, si defensem bé, recuperem. Bueno, pues Carlos Gil, 12 punts, també 12 de Main a 14 fara, fara, fara de, de Ródenas. De sí, no podien donar ja un pas. S'havia acabat sí. la, sí. la possessió. Però estrany que Miki García Estobar no hagi tirat ahir. Jo crec que no s'ha donat el que quedava de possessió. Bé, be, be, ben defensat. Ara a veure si aconseguim anotar igualem el partit. Bé, bueno, pues, eh, n'hi haurà posició per a Gandia. Ataca el conjunt Gandia. És Joan Hernández qui conduís el valor per a Gandia. Buscant els companys, a Main i la torna de nou a Joan Hernández, buscant Tanú, el valor que porta Tanú, anem a veure què és el que fa el jugador Falta. de color de Gandia, serà Joa, en el rebot, Montbus igualada. No si... pot arriesgar ahí tant. Mm -hmm. Si no pot acabar, pues, que, que la tire fora, ja està, que la passe fora. Bueno, pues ahora ataca el conjunt de Jordi Martí en el últimos minutos del partido. Vamos ¿no? a ver si el Gandía puede remontar y importarse la victoria al jugador. El ya corre. El ya no había entrado. Rebote para Gandía. Joan Hernández. Pasan la Santa Matilde. Baló para Chimo Ródenas. De tres el baló que baló. No, no entra. Rebote para rebot. Maino Blue. Buscan de no per Fara, Al jugador de Gandía. No el baló muy rápido es Chimo Ródenas. Está indicando una nueva jugada. I diu que aguante el Queda valor de 3 de i Lástima. ja entra nu, rebota Al... la nu de nou. Venga, Mai nu, nu no s'aclareixen. No, a eixes les ha de clavar. Sí, sí és, és molt llástima. important, el rebot ofensiu. I ara dos contra uno, falta de ximorròdenes. Sí. De Passem d'una un, cistella relativament fàcil a, a, a un contraatac que fem falta i són dos tirs per a ells. Ja ja s'ha demanat temps mort sí. per part del tècnic Víctor Rubio. Eixe temps mort quan ara mateix queden 7 minuts per al final de l'últim quart, així en el pavió, Juan Carlos Mateo, 6 minuts aproximadament, com diem, a mi marcador de 64 a 66. Va perdent de dos Gran dia i, bueno, Pau, moment important, ara sí, de, del partit. Anem com reacciona Víctor Rubio i n'hi ha que tindre una molt bona selecció en el tir, ara. Sí, ja estima acció de nu, que si haguera estat més contundent, igual haguera aconseguit inclús un dos més un, però està Blanet, s'ha confiat molt, l'ha fallat, contraatac, falta personal, ben feta per part de Ximo, hem tingut sort de que no ens ha apretat antiesportiva i ara dos tirs lliures per a igualada, que es pot posar-se quatre d'all, veurem com reaccionen. Bueno, en tirs de dos, Gandia té un 45% de cert, el Montbús un 41%, i en tirs de tres, Gandia 42%, 35% per igualada la diferència està en les pèrdues de valor. Sí. sí. De... 26 de Montbús, 37 de Gandia, moltes pèrdues. No, és... Deuríem, de molt. jo crec que deuríem eh, aprofitar perdó. més el rebot ofensiu, estem agafant rebots perdó, ofensius. Perdó, rectifiquem, 10 de, de Montbús, 14 pèrdues de Gandia. 4 en este tercer període i lo que portem de, de quart i ja te dic, deuríem aprofitar més els rebots ofensius que agafem. Estem agafant rebots però no estem culminant en canasta. Si aprofitarem més, podríem ja estar davant, eh? Bueno, pues n'hi haurà tir lliure. Serà Carles Fons l'encarregat de llançar aquest tir. El primer que no entra... Millor. Bona bueno, notícia. Uh -huh. lo, a partir d'ara, el que no entra per a Montbú serà molt bona notícia per a Gandia. Carles Fons es prepara per al segon llançament, segon tir. Carles Fons, texido, También, eh, tengo no una buena noticia. Balópera Carlos Gil, Joan Hernández. Ataca el conjunt de Lance Visión Unísper va ser Gandía ya en territorio de Mombus Igualada. Es Joan Hernández qui porta la pilota per a Gandía. Falta está... personal. Sí. Habia rebotat ahí la falta. Ve tret altres faltes per a volir si si entren en bonus ràpid. Sí, ara el partit ja està més lento, no? Ja no està sí, tan rapid ja s'han dit faltes, no? Estan intentant controlar el ritme, no? Sí partit igualat, pareix ser mm. que serà fins al final. Estarà estarà emocionant. Bueno, pues Joan Hernández de nou conduinte el baló per a Gandia, ahí està defendent Miller, el baló també per al jugador eh, Mike, a no. Miller mm. recupera a Mike, Bien, el baló que empat, entra va a ser con que no, eh. <laughs> molve traures asistilles. Sí, molve Mike en el dia de màxim anotador, 14 punts ara, junt amb Chimo Rodenas un bon partit avui de Maineulú. Ataca el Montbús Igualada. Gandia defenent darrere tot l'equip. Amb Miller, en Ximo Ródenas, és el que s'ha capacitat ja ahir? L'ha recuperat eh, Torres. Havia el rebot. rebot per Ràpidament ataca el conjunt Gandia. Bona defensa. És el valor per a Ximo A la tranquil·litat. Un sí. atac llarg. No perdre el valor. No hi ha que perdre el valor. És Ximo Ròdenas qui porta el valor. busca no, per fora. Volia buscar a Carlos. Se l'ha escapat, no? Massa curta oh, el baló. Se han centrado tres en A sí. y no conseguí trabajo. Es muy difícil. Buah, chugada, el último de Chimo sí. sobraba. Bueno, pues si Santa, si Santa acaba de anotar... Mombuchi va a perder ya, pero Gandía. Son más ya para poder guayar el partido. Mm. Bueno, pues es Joan Hernández, que de nuevo porta el balón, pero Alanche, Visión pero va a ser Algandía. Shea Miller, el de Chicago, para Mike. Mike se la chúa de dos. Dos tiros. y la falta. Dos tiros. que ja en serà Mai Nebulú i que si els entrara podria convertir-se ara mateix en màxim anotador de sumar 14 junt amb Ximo Rodenas perquè ara mateix Mai Nebulú porta 12 punts quan queden ara mateix 5 minuts per al final del partit 66-68 Perde de dos Gandia es prepara Mai Nebulú primer tir lliure Anem a veure si podem veure la imatge que ens ofereix Canal Feb, la Federació Espanyola de, de Bàsquet. Bueno, sembla que hi ha hagut un paronet. Es demanem disculpes en esta retransmissió, però confiem en que Mainer Blue... No hi hava ningú al rebot, sí, confiem plenament confiem en ell. Confiem eh? plenament en que esta imatge acabara amb el, amb el tir de, de Mainer Blue, Repetim que demanem disculpes també als telespectadors. Són imatges que ens arriben des de la Federació Espanyola de, de Bàsquet, en el Canal Feb, en el pavió Juan Carles Mateo de Algeciras. Bé, bueno, doncs pues, eh, anem a veure si podem tractar de, de confirmar de seguida què és el que està gaire passant i si mai n'heu l'ú haver anotat aquests eh, tirs en el pavió Juan Carlos Mateo de d'Algeciras. Sembla que tenim problemes, però bueno, en qualsevol cas, Pau, tranquil·litat, l'equip està ahí, queden últims quatre minuts, l'equip el... està ahí, anem a confiar en que Gandia el partit, pugui sumar la victòria. El partit no va resoldre fins a l'últim minut. I ja ho sabíem, perquè Igualada és un equip molt guerrer que no va perdre la cara al partit en ningú moment. Bueno, I ara n'hi ha que tindre bona selecció de, de tir, comentàvem. Sí, esperem ara que controlen les pèrdues de valor, que seleccionem millor el tir, que puguem defendre com hem de fer el tercer període i defensant de la manera que hem defensat el tercer període. Bueno, anem I... a recordar, per si n'hi ha telespectadors que s'acaben d'incorporar ara mateix, que el partit eh, anem a oferir la repetició a les 4 de la esperada i a les 11 sí, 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 de la nit. I mentrestant volen recordar què és el que passaria per a que Gandia eh, seguirà viu per l'ascens de, de categoria. Per a Puigar n'hi hauria que guanyar avui i que no guanyarà el, el Burgos. Per a pujar com a primer. Sí. Si guanya Gandia i guanya Burgos, Burgos aconseguís l'ascens. Si guanya Gandia i perd sí. Burgos, tindríem encara moltes opcions de quedar primers. Mm. Eh, el problema ve quan si perdem i, i Melilla ah. també perd. No, i Melilla guanya, ah, però... perdó. Si Melilla no guanya 20, i no? nosaltres mm. perdem, ni primers ni segons. Bueno, tenim notícies ara mateix que queden 3 minuts i 37 segons per al final del partit. Eh, 68 a 67. Això vol dir que Maini Ulu havia anotat un tir lliure. Empata 68 ara. I ara pues, empata 68. De se... Ah, 68. 68. Es passen des del Cesires. Ja bueno, està. Pues ja està. les imatges se, esperem que no tinguin... 70-68, guanya Igualada en eixa cistella. Igualada. Bueno, pues 68 a 70. Demanem, de nou, disculpes de veres també a l'afició, als telespectadors, perquè el nostre objectiu estos dies és d'informar del que està succeint en el pavió Juan Carlos Mateo del Chesires. Són imatges que ens ofereix Canal Feb, la Federació Espanyola de Bàsquet, sí, i acaba de notar Gandia. Empat. Empata 70, eh? Empata 70. I ja queda Dani. poc, ja va quedant menys. Va estar molt emocionant este final de partit, que el que sàpiga controlar més el xoc s'emportarà el partit. Bueno, pues partit molt igualat. Estem en els últims tres minuts. Mm. El Gandia buscant ara molt a, a Mai, que està entrant en el partit. Autor ja porta de set punts. Bona defensa. No ha entrat. El, entra el baló de Tejero, rebot per a Gandia. Ataca l'Àngels Vixón, unix pel Basque Gandia. Estem afrontant els últims 3 minuts amb empat a 70. Anem a veure si Gandia avui pot sumar la primera victòria. És el baló per a se La jugada peneta jugador de Gandia. Rebot per a Shea Miller, el de Chicago. Molt bé, no, Balon si per fora, amb tranquil·litat. És Carlos Gil buscant no, per fora. No, una Són altra pèrdua. Són les pèrdues perda. que parlaven. No podem perdre aquests balons. I, efectivament... El balón que entra, Pelamon Mombus y Guarada. Les pase pasen factura. Están 70, reclaman, 72. Están reclamando algo. Y técnica, pero ¿no? no es momento. No es momento, pero ahí Mira, estimado. Bueno, Mare meua, el que acaba de acelerar. Ahí está el tenis Víctor Rubio. Técnica, no? Tècnica, pareixer, que era entrenador. era Sembla que és el que havia indicat el col·legiat. Estaven reclamant que tocava la cistella o algo així. Una pena. Bueno, doncs pues una si llàstima. No a veure si no anota el, el tir lliure. Ojalá. La notícia seria que no l'anotara. Mm. Estem tots pendents. Ara tirem de més a l'afició de Gandia, de que este partit d'esta era, Joan, a casa, imagineu-se, el pavió municipal, tot el món xillant, Ahí se tir anota. Tres el tir lliure de, de Torres. Tirem molt de menys que, que això no es jugui ara mateix en Gandia. 70-73. De 3 va perdent l'Àngels Vision. Per de mare per Sí. És moment de tranquil·litzar els jugadors de que sàpiguen que encara tenen opcions de, de que queda 1'45. Sí tindrà encara un altre temps mort per si farà falta en l'últim minut mm. i mirem com l'equip de, de Catalunya, l'equip català, encara té tres, tres, te, tres, temps morts i, bueno, pareix ser que, que, estarà molt igualat. Esperem que el Gandia aconseguis que la victòria. Jo pense que, que avui podem, eh? estem, estem millor, molt millor que ahir. Sí. Va fer llarg estos. 1.45. Sí, 1.45 per al final sí. del partit. 16 pèrdues de Gandia per les 10 que ha comès el Monbus Igualada de Barcelona. A partir que estem oferint-los amb els amics de Nissan Almenar en la Gran Via del Castell de Bairen en Gandia. 73 a 70. N'hi ha que estar ara Joan en cap. Pot ser que ja l'equip és el segon partit en, en, en 24 hores ja estiga físicament eh, no tanto, ¿no? però també Deu d'anotar-ho el, el Igualada. Sí, Igualada ahir va Estarán jugar una a jugar, pròrroga la i, de, i... i, de fet, va jugar més tard. Hmm. El Handicap el tenen els dos equips. Esperem que, que ho noten més ells que nosaltres i puguem aprofitar-ho. Bé, bueno, doncs pues, un minut 45 segons li queden a este partit en el Juan Carlos Mateo de Algeciras. Anem a veure si Gandia és capaç de clavar-se en el partit, de remuntar, de ficar-se per davant de l'electrònic. Així en Algecires, està ja tot el món preparat. Ara és moment de buscar a Shane Miller. Van a, a tancar-se molt sobre ell, però si aconseguís treure'l anem a trobar lliurats, soles que si eh, que van a ser bons tirs, si es clavem... Si estem acertats, si podem... És Luis empat. Ferrando, buscant a Shea Miller, el de ahí. Chicago. No entra en el rebot de nou per a Main Luu. A veure què passa per fora, se la juga de tres... Bien. Bien, Triple! Vinga. Estem ahí, estem ahí. Empat a 73 en l'últim minut llarg que li queda el partit. Anem a veure què és el que passa. Atac no hi per al Montbús i Igualada. Ahí està 6.000 per dins atacant el Igualada de Barcelona. Main Lulú, el jugador Gandia defenent. Està també Bona Chimo Anem a veure què és el que passa amb este atac de Igualada. Se l'ajuda de dos. Ai. Ai. I bàsquet. anotar Pau Camus. Tens mort. Tota la defensa de rival. Temps mort, no sabem si l'haurà demanat Víctor Rubio perquè no hem pogut veure les indicacions a, a la taula. Ara, ara jo crec que, que se l'haurà reservat per, per, als, per un poc més avançat, no? no? queda indica, un minut no indica qui l'ha demanat. Queda un minut i sis segons, 75 a 73, per de dos Gandia. Tu ara mateix què faries, Pau, en la banqueta? Ara mateixa buscar un atac llarg, buscant a Shea Miller, com, com hem fet abans, per que puga traure, eh, rebre, si, a veure si rebre en ventatge i anota, si no, traur, traure-la per a buscar un bon tir. Mm. I tu, sí. Dani? Jo crec que... Si fora el Víctor Rubio estaries ahí en la pissarra? Quina bueno, seria la teva és complicada indicació? És complicat ara mateix estar ahí, però a mi m'agradaria intentar clavar una canasta ràpida de dos punts i a partir d'ahir, defendre quan més tard en atacar, eh, si no claves canasta, després tindràs menys opcions. Estàvem veient que llevaven un punt al Gandia, mm. suposa que serà un error. Bueno, ahí estem veient de fons també a l'equip del Tizona, sí, están... ahí està Ayoze, eh, el base, eh. que es va guanyar eh, ahir a ir en el primer partit. L'afició la, la de, sí. de Gandia reclamant el punt Sí. Ahí estem veient, bueno, pues gent coneguda de, de Gandia. Ahí... La banqueta també. Reclamante al colegio. Eso pasa que pues será un error. Nema eh? Vibre, Nema no. eh? el último minuto así, en directo a través de telesafo. No, eh, la Chenseguis, Está la Chenchegis, está Ahí está el no, presidente no, no. de la falla Vilanova, que es aficionado del, del Unispe Vázquez Gandía. Venía no un bombo, está la Peña del Bigotet. Está el padre de Víctor Rubio, el no. padre de Alan Cleijan y a también familia. No, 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 no puedo crees que le ha llevado un punto al Gandía? ¿Por qué? El triple de no. Lluís estaria no, estaria xafant. No, i la millor. marca de 3? Pues no sabem. No, ara, ara pareix ser... Estan no parlant dels àrbits. Sí. No bueno, sabem a, realment. Anem a tractar de confirmar a veure què és exactament el que estava passant ahir amb la taula, amb els corejats, però el que sabem és que, bueno, eh, hi haurà atac per a, per a Gandia, la possessió espera per a l'Anxes Vision, unís pel Basque Gandia, queda un minut, Recta final de partida emocionante. El que bueno, está en Vivín, Widi Vendres. Siga la que siga la diferencia, ña que anotar. Eh? Siga de dos o siga de tres. Mm. Es importante anotar a Mateis en esta ayudada a Gandía. Ni a Moldenervia, Mateis ahí vais de la cancha. Parece balón h Gandía. Es el balón para Chimo Ródenas. Se Pero... la ayuda de dos, no entra, rebota. Parece ser que el triple de Lluís. Lluís estaba chafán, eh? mm. Me, me lo están informando. No, no. Bueno, pues ataca el Montbús i Guarada. Anem veure és el que passa. Nova jugada per al conjunt de Jordi Martí i Gandia de Ferenc darrere. És important ara no fer moltes faltes. No, tenim una encara per el arribar al bónus. Vale. El valor de Borges, per fora, llança... El rebot. No podem aconseguir no eixe es... rebot, tampoc. Ara, possessió de no. 14 segons per aquells. N'hi no, ha que estar més espavilat ahí baix en eixe rebot. I, I, I falta de xifra, que... Eixe rebot pot ser la clau del partit. Mm. Quina llàstima, eh? En eixe rebot era per a nosaltres. Sí. Ahí pot ser, com dia Pau, efectivament, una de les claus en els últims no, segons. Va, encara no estem en bonus, no són tirs, n'hi ha que defendre. Bueno, pues, eh, queden molts pocs segons, no? Segons per a per al final d'aquest partit, n'hi ha temps Tren, mort. 31 segons. No, menys de 31 segons. Deu hem de quedar menys de, de 31 segons. Partir que els 25, de 25. 25 pues, segons. 25 segons. que sí que ens han llevat un punt. Sí, 70, sí 75, el 72. El triple de Lluís l'han donat de dos. Però, pues, El triple que no ha sigut triple, ha sigut un tir de dos al final. Pues, per tant, la informació <laughs> és de 72 a 75. Ens han llevat un punt d'eixe de triple i eh, queden 25 segons per al final del partit, que és el que faríeu ara mateix en aquests 25 segons. Bueno, esperar per perquè és molt difícil perquè... una pròrroga. N'hi ha que esperar... Sí. Un atac ràpid i a sí. defendre. N'hi ha mm. que intentar -ho, lo, o clavar de dos o clavar de tres lo, lo més ràpid possible i a partir d'ahir, defendre. Estem veient també que acaben de, de llevar 8 dècimes, queden mm. 24,6... Bueno, Decisions pareix que tot, de Pareix sí. que tot estiga en contra. Sí. Eh, bueno, pues, eh. són les decisions que s'estan prenent baix de, de la taula, en el, el col·lexat. Haurà... Poc a poc es va arribant a eixa, eixa informació, però bueno, està ara mateix tota la informació actualitzada. 24,6 segons queden per al final del partit. Hi el resultat és de 70, del sí. partit. Sí. El resultat és de 72 a 75. N'hi ha que defendre important, eh? molt important. I anem a veure Gandia, ara la defensa. Ahí està eh, preparat Shea Miller. Segur està... que, tenim 10 segons més, segur. Sí. Anem a veure si es reanuda el, el joc. N'hi ha molt de nervi a Baix, també la banqueta. Ahí està Víctor Rubio, dialogant també en la taula. Per sembla que està un poc abretxada no? per lo que havia passat. Ens han llevat un punt. Estan dialogant, suposo... eh, imaginem els, els tècnics amb la taula. Ahí està el tècnic Víctor Rubio. reclaman Vicente Úbeda. sí están reclamando no, creo que dos segundos sí. más nián mol de nervio Mateis en el Juan Carlos Mateo bueno, a a a 2, 7, de Algesires. bueno Nema vibre el Sultins 24,6 segundos para la fidel Partit set a dos set sin de tres per Gandía El baló per al Montbús Igualada, tractava de furtar Shea Miller. Molt bé. Morre Shea Miller, ràpidament el contraataque de Gandia, la juga de tres... Rebot per a Igualada, quina Ay, llàstima. Molt, molt precipitat, Tractaran aquest Tractaran d'esgotar ara la possessió del baló. Ara ha que fer falta. És Torres qui porta el baló i falta. Jo pensé que no feia falta tirar tan ràpid. Estás tres balls, pots intentar tirar un, un millor tir. Quedaven que molt segons, encara. Anem a veure si tenim sort, fallen estirs lliures i podem, i podem intentar empatar el partit. I estima que se n'haixi de dins. Era igualar el partit. Mm. Quina llàstima, llàstima. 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 quina llàstima. Llàstima. Avui van bon també I... es mereix guanyar per seguir viu en estos play-offs d'ascens. I bueno, pues así está ya la clau. I, i tir lliure que entra. A més és bon tirador. I ja se'ns va el partit, eh? 72 sí, molt, a... Molt, molt 76. Ara, molt Queden molts pocs segons. 72 a 76 Necessitem i si entra ja... un triple ràpid sí. i furtar el valor. Sí, anem a veure ara si entra este segon tir. També ah, entra 72 és... a 76, Ràpidament contra Tagles. Luis Ferrando passant la línia de mitjà. Falta. Canvi, falta. Dona no la pita. pitada. No la pitada. No le no piten, no piten a Gandía. Y final. Final Final del partido. Quina lástima. Mare Meguas, seguro que tenía polémica. Después trataren de hablar a Melstenix en Radio Gandía Ser de, de qué es el que ha pasado. Para ahí, Sembla, que se han furtado un punt. Sí, Després no. ahí en los no últimos segundos de la posesión. Habrán rectificado. Eh, son. són dos àrbits i hauran, dit, hauran parlat entre ells i hauran dit que, que era de dos, que era sí. un tir de dos. bueno, eh, tenim que anar ja tancant esta retransmissió des del pavió Juan Carlos Mateo d'Algeciras, en línies generals, un partit que ha estat molt igualat, que s'ha decidit ja en l'últim minut. Anem a situar als telespectadors, si s'acaben de connectar, Eh, què és el que passaria per a que Gandia, després d'esta derrota, poguera fer alguna cosa, no? Perquè com hem perdut avui, per a continuar vius, tindria que guanyar Burgos després, en el partit de la una... Per a poder sí. tindre l'opció de segons. I tindríem segon. l'opció de poder arribar sí. com a segons, no, Dani? Perquè si guanya l'equip de Melilla, no tenim opcions ni de quedar primer ni de quedar segons. Segon. Ara n'hi ha que creuar els dits que guanyi Burgos, encara que putxi Burgos, però per a tindre l'opció de quedar segons. Si no... WiPo dem estar fora de de la fase final. Bueno, pues sí. eixes la eixa la noticia. Segona derrota de Angeles Vision Unispel Baske Gandia es una auténtica lástima, Pau. Avui dem estar ja fora de de la sens, però sí. anem a veure què es el que passa en el partit de la una entre Burgos, Tizona Burgos i sí. el Enrique Soler. Necessitem que Burgos guanyes dos partits que queden. Sí. Que queden i ja nosaltres guanyar de mal al Enrique Soler. Da, hi hauria un triple empat que veuríem com... Doncs pues, ara en... mateix hauríem de guanyar de més de 5 punts. Sí. L'averatge, el, el triple empat, de hauríem de guanyar de més de 5 punts. Bé, bueno, doncs pues, eh, fins així la retransmissió. Agraïm també al Canal Fe per a la Federació Espanyola de uh -huh. Bàsquet també. A Dani Mas, que es el coordinador de la escuela del Unispe Vasque Gandía, y también a Pau Fuster, que nos acompaña en la retransmisión, entrenador del equipo Gandials para Milánge Ángel Rodríguez. Si vale más información, a través de la cadena Ser también eh, faremos la crónica, resumen y también contactaremos a los protagonistas. Fins de más, a mí se tercer partido, daban Le Enrique Soler. Ha llegado lo nunca visto optical. ¿Estás preparado? ¿Eliges gafas? marca. Para cualquier grado sí, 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 sí. Con antireflejante incluido. Y también podemos... Sin intereses. por 9.95 euros al Solo en Opticalia.